el Joventut fent els darrers exercicis d'escalfament. Recordem que el Joventut inicialment doncs, sortirà amb Jordi Villacampa, amb Jiménez, Margall, Russell, López Abril, funcions de base, i Greg Stewart al costat del seu compatriota Dave Russell. Recordem, incorporat al Joventut a l'inici d'aquesta fase, juntament amb Margall i Jiménez. El Caja Madrid finalment jugarà amb una samarreta també de color verd. Sembla doncs que no hi ha hagut acord. Per tant, anem als espectadors de TV3 que hauran de tenir com a referència d'un i altre equip fonamentalment els pantalons, que són el punt diferencial en els colors de Caja Madrid i de Joventut de Badalona. El Caja Madrid sortirà en pantaló blanc, pràcticament el pic de les samarretes de color blanc, però la part del darrere de la samarreta és d'un color verd, com vostès poden apreciar a les seves imatges. Lamentem que Caja Madrid no hagi accedit a canviar les seves samarretes, perquè sens dubte que això dificulta el seguiment del partit. Partit que és a punt d'iniciar-se. El senyor Hernández Cabrera, la pilota a les mans, i el salt entre el canadenc Hunger i Andrés Jiménez, que no ha pogut entrenar tota la setmana degut a una grip. Pilota en l'aire i s'inicia el partit. L'esfèrica correspon al Joventut de Badalona. El senyor Gallo, però, assenyala que la pilota ha de correspondre en l'equip català. López Abril, Margall, que llença a mitja distància i bàsquet. Primers dels punts del partit per Josep Maria Margall. José Luis Llorente. Canadenc Hunger, marcat per Jiménez. McCoy, que no pot controlar, la pilota se'n va fora. El senyor Hernández Cabrera diu que és favorable a l'equip castellà. Aquest és Beirán. Del Corral. Tenta la penetració. Deixa per Llorente. McCoy. Marcat per Russell. Llorente, de nou McCoy. Mitja volta de McCoy. I bàsquet. Empat a 2 al marcador. Encara no, un minut de la primera part del partit. El juga Dave Russell. I primera personal del partit, personal d'Alfonso del Corral. És la primera personal del partit. Alfonso del Corral, que també s'incorporà a l'equip castellà quan la temporada ja s'havia iniciat. Jiménez, molt bé per aquesta presència per Russell, i 2 punts de Dave Russell. Avantatge de 2 punts pel Joventut de Badalona. La jugada de Llorente per McCoy, no ha aconseguit fer bàsquet McCoy, contracop ràpid de Joventut, és Josep Maria Margall. El tauler i bàsquet. 2 llançaments de Margall i 4 punts. Josep Lluís Llorente. Nord-americà McCoy. Llançament de Beirán. La pilota al ferro i el rebot per al Joventut. Russell i López Abril per Margall. Atenció, Russell. Bona jugada de Russell. Bàsquet maquíssim del nord-americà Dave Russell. Avantatge del Joventut, 8-6. Quan són ja els 2 minuts de la primera part d'aquest partit. Hunger. McCoy. Beirán. Alfonso del Corral, perdó. Ha ficat, tentava canviar per Hunger, la pilota que surt fora, favorable al Joventut. Jugant ja López Abril. Josep Maria Margall. Llançament de Margall. El tercer ha fallat. Beirán. Deixa que els seus companys s'incorporen a l'atac. Atenció, penetració de Llorente. Jugant molt bé per Hunger. Bàsquet de Hunger.
Podem dir que els dos equips estan fent una defensa individual, els marcats són els mateixos, Margall Beirang, Jiménez Unker, Russell del Corral, López Abril Llorente i Jiménez McCoy. L'única diferència està a l'hora de marcar. Ara hi ha un llançament del Russell, un altre cistella, i l'única diferència està amb Unker i Jiménez, que marca el pivot canadenc, el pivot de la Peña. El bàsquet ara ha estat de Craig Stewart. Són els dos primers de Craig Stewart, quan hi ha lluita sota el tauler de l'equip del Joventut, i finalment resol Russell. Ha fet passes Jiménez. I la possessió de l'esfèrica, per tant, per l'equip castellà, del Caja Madrid. Dave Russell, i tenen vostès ara les seves imatges. Al costat d'ell, el canadenc Hunger. Aquí marca Jiménez. Hunger, lluitant. Envia per McCoy. La pilota al ferro. No hi ha massa encert als llançaments per part del Caja Madrid. Penetració de Margall. I passes que diu el senyor Antonio Gallo, fet pel capità del Joventut de Badalona, Josep Maria Margall. Hunger. Llançament de Del Corral, bàsquet. Són els dos primers punts que fa Alfonso Del Corral, un home que té un encert encistellador realment alt. López Abril i Russell. Resultat 10-6 per Caja Madrid. La pilota de Jiménez anava per Russell, ha ficat la mà a Alfonso Del Corral i ha evitat que Russell controlés l'esfèrica en condicions per fer un nou bàsquet. Josep Maria Margall. López Abril i Margall. Aquest és Dave Russell. Perdó, crec que Stewart era. Russell, coll de l'ampolla, jugant molt bé per Margall, bona jugada per Andrés Jiménez, i la personal és del nord-americà McCoy. Efecte, primera personal del nord-americà Greg McCoy. Fins ara només hi ha dos faltes personals, una a McCoy i una altra del Corral. Andrés Jiménez, davant d'ell Hunger. Obrint. Atenció, Russell. No li ha entrat aquest bàsquet a Russell, el rebot per Hunger. Llorente ha tallat molt bé López Abril. Controla López Abril, va ser el contracop de l'equip del Joventut. Jiménez, tot sol. Errada de Jiménez. Té però opció, bàsquet de Jiménez i personal de Beirang. Bàsquet de Jiménez i personal de Beirang, per tant, tir addicional per al avui ala del Joventut de Badalona. Andrés Jiménez, que ha aconseguit els seus dos primers punts i té opció a augmentar l'avantatge a 7. Joventut guanya 12-6. Quan manquen 15 minuts, falten 15 minuts, 37 segons perquè acabi la primera part. Llançat Jiménez i bàsquet. Pujant la pilota, José Luis Llorente. McCoy. Davant d'ell Craig Stewart, ha llançat McCoy, molt malament. La pilota surt fora, diu el senyor Gallo, favorable al Joventut, i contracop ràpid. És Greg Stewart, s'aixeca. El rebot per Russell. Bàsquet de Russell. 6 punts porta Russell. És la màxima avantatge del Joventut de Badalona, 15-6, quan estan a punt de complir-se els 5 primers minuts de joc del partit. Aquest és McCoy. Un cop més hem de lamentar el fet de que Caja Madrid no hagi accedit a canviar la seva samarreta. Els espectadors de TV3 s'hauran de guiar per el color dels pantalons. Caja Madrid amb pantaló blanc, Joventut amb pantaló negre i la seva indumentària habitual. Ha llançat Del Corral, la pilota torna Del Corral, després d'aquesta pilota recollida per Hunger, torna a llançar Del Corral. Cop de palmell de Hunger i bàsquet. Cop de palmell del canadenc Hunger. I bàsquet per l'equip castellà quan demana temps mort Tomàs González, entrenador de l'equip del Caja Madrid. Tomàs González fa uns minuts que estava molt enfadat amb els seus jugadors, sobretot perquè no tiraven i quan ho feien malament. Recordem que McCoy ha tirat en 3 oportunitats, només n'han cistellat una. Del Corral ha llançat dos vegades a cistella, n'ha transformat una, i el canadenc Unker ha llançat 3 cops també i només s'ha transformat en una oportunitat. Per part del Joventut, els seus homes estan més afortunats. Fins ara el millor és Stewart amb 2 llançaments i 2 transformats, i el Russell també està bé, ha fet 4 llançaments i n'ha transformat 3. Per tant, 6 punts Russell, màxim anotador fins ara del partit. Margall, sortint del
pressing que fa pista del Joventut a Caja Madrid, penetració de Margall, la pilota al tauler i el rebot per Caja Madrid. Llorente, contracop de Caja Madrid i Del Corral. Safata del Corral, 15-10, a 5 punts es posa el Caja Madrid, que continua fent aquest pressing que fa que el Joventut perdi la pilota. Li ha sortit a Caja Madrid el pressing ordenat per Tomàs González en el temps mort que ha finalitzat fa un instant i ha recuperat 2 pilotes, una d'elles però per errada en llançament a cistella del Joventut. Llorente, Beirán, Llorente, Alfonso del Corral. Ha manxat McCoy, la pilota al ferro, no està encertat McCoy avui amb els llançaments. N'ha fallat 3 seguits, ja. I penetració de Margall, ha sortit la pilota dins mateix del bàsquet. També n'ha fallat 3 seguits. Aquest és Del Corral, que llença per 2 ocasions, ha recollit el rebot, finalment el rebot per Russell. Margall, que no s'ha donat de la passada del seu company, i Llorente tranquil·litzant el joc, que ha entrat en una fase de desencerts per part de tots els equips. Beirán, resultat 15-10, guanya Joventut de 5 punts. El Corral, que és Llorente. Beirán, que se la juga, la pilota l'ha escopit al ferro, i el rebot per Jiménez. Beirán ha tirat en dues ocasions i no n'ha aconseguit cap. Atenció a Russell, que juga per Jiménez. Bona l'assistència, bàsquet per Jiménez. 5 punts porta Andrés Jiménez. Recordem que el màxim encistellador fins ara és Russell amb 6 punts. Joan Hunger per McCoy. Bona assistència per Beirán i no menys extraordinari el tap de Dave Russell. Del Corral. Llorente. Juga la defensa a l'home per part del Joventut. Hunger. Llorente. Del Corral. D'esquena a la cistella. Hunger va al rebot. Lluitant amb Jiménez. I el senyor Ernest Cabrera dona personal de Hunger. Perdó. Personal de Hunger, en efecte. Primera falta personal de Hunger. Del Corral ha fallat amb el seu llançament. N'ha fallat 4 de 6. Pilota, per tant, pel Joventut, que guanya 17-10. 17 Joventut Massana, 10 Caja Madrid. 12 minuts, 10 segons perquè acabi la primera part d'aquest partit. Russell. Pilota arriba a López Abril. No ha sortit l'assistència per Greg Stewart. Llorente ara obrint per Del Corral. Llançament de Del Corral. Bàsquet. El bàsquet de Del Corral. 6 punts del Corral, que ha aconseguit empatar ja amb Dave Russell. Havia anat de les mans a José María Margall aquesta passada de López Abril. Recupera, per tant, la pilota Caja Madrid. Caja Madrid amb pantaló blanc, samarreta verda amb una part al pit de color blanc. Llorente. Personal de José María Margall. Personal de José María Margall a McCoy. Primera falta personal del Joventut de Badalona. El capità de la penya protesta aquesta falta personal, però, com és lògic, els àrbitres li senyalen. És curiós, el Joventut ha tardat 8 minuts i mig en fer la crida personal. Hunger lluitant sota el tauler, ha entrat Jiménez. El senyor Gallo dona personal de José María Margall, que és la segona. Segona personal de José María Margall. L'únic jugador del Joventut en personals. Veiem aquí repetida l'acció de Hunger i Margall, en efecte, com posa el braç per darrere, impedint el llançament de Hunger. Quan hi ha llançament de Beirán. Bàsquet de Beirán. I es prepara un canvi al Joventut de Badalona. Sortirà el jove Villacampa. Són els 2 primers punts de Beirán, quan juga Jiménez, davant d'ell Hunger. López Abril. José María Margall. Dave Russell. Margall. Davant d'ell Beirán. Jiménez. Jugada de Jiménez, penetració de Jiménez i bàsquet. 7 punts porta allà Andrés Jiménez. Alfonso del Corral. Llorente. Beirán.
Trobem que tant Llorente com Beirán van ser jugadors del Real Madrid. McCoy molt ben defensat ara, l'acció de McCoy per Greg Stewart. I el senyor Hernández Cabrera que assenyala personal de McCoy. Personal de McCoy a Jiménez. Canvi en el Joventut. Jiménez s'asseu entre Jordi Villacampa i segona personal, doncs, per McCoy. L'equip de Caja Madrid ja té 5 personals, mentre que Joventut en té 2. Les 2 per Margall, que és qui llença ara Cistella, i bàsquet. Bàsquet de Margall, ha llançat des de la seva posició habitual. 21-14 al marcador quan entrem al minut 10 de joc. I llença Beirán, bàsquet de Beirán. També sembla que comencen a entrar en joc els dos equips. És Villacampa, ja va per Margall, ha recuperat Russell pel Joventut. Davant d'ell McCoy, que té ja 2 personals. I el senyor Hernández Cabrera que dona pilota al Caja Madrid. Els dos entrenadors criden molt. Tomàs González està ordenant ara un canvi de marcatge amb els seus jugadors i Aito protestava aquesta decisió del col·legiat Hernández Cabrera. Juga Beirán, davant d'ell Margall. Darrere per Llorente. El Del Corral. Beirán. Bàsquet de Beirán. La jugada ha estat maca. Combinació entre Del Corral i Beirán. Beirán porta ja 6 punts, els mateixos que Del Corral. Juga Greg Stewart. Resultat 21-18 pel Joventut, que sempre ha portat avantatge en el marcador. Obrint per Russell, Margall. Villacampa. Russell té posició de llançament. Prefereix enviar a López Abril, la pilota al ferro i el rebot per McCoy. Llorente demana temps mort a Aito García Renese. I hi ha personal, diu el senyor Antonio Gallo, de Miguel López Abril quan Aito García Reneses demana el seu primer temps mort. Recordem que la màxima avantatge del Joventut del Badalona ha estat al minut 5 de joc amb aquell 15-6 que assenyalava el marcador, és a dir, 9 punts d'avantatge. En aquests moments són 3 punts, 21-18. El Joventut no està jugant bé, està fallant molt. Homes com Margall han errat en 3 oportunitats els seus llançaments i a l'Aito García Reneses els està recomanant calma i sobretot més serenitat a l'hora de tirar. Tenen vostès amb imatge ara l'equip de Caja Madrid al voltant de Tomàs González, equip que la temporada passada era a la primera divisió B i que l'equip de l'any passat no s'assembla gens al d'aquest any. Equip que s'ha reforçat amb homes del desaparegut Immo Banco, com per exemple Toño Llorente, com per exemple l'home que avui és assegut a la banqueta encara, Fermosell. Morales ha llançat McCoy, l'ha defensat molt bé Greg Stewart, ha impedit que McCoy llancés a Cistella. Contracop ja de Joventut. Villacampa i els seus 2 primers punts. Bàsquet de Jordi Villacampa, que no ha sortit al 5 inicial i que ha substituït Jiménez, que sembla no massa recuperat de l'afecció gripal que l'ha impedit d'entrenar al llarg d'aquesta setmana. Del Corral. Llorente. Aquest és Beirán, amb 6 punts. Bàsquet de Beirán, màxim anotador ara del partit, amb 8 punts. I Llorente pressionant a Miguelito López Abril ja a pista del Joventut. Continua López Abril. Molt bé per Villacampa. Passat per sota el tauler. Villacampa en posició de tir. La pilota al ferro, el rebot finalment per Caja Madrid. Hunger canvia per Beirán. Resultat 23-20. S'apropa perillosament Caja Madrid al marcador. Ha llançat Del Corral. I la personal és de Margall. Atenció perquè és la tercera del capità del Joventut, Josep Maria Margall. Curiosament, el Joventut només té 4 faltes personals, però 3 d'elles són sobre Josep Maria Margall. Aito García Reneses està parlant amb el seu ajudant i és probable que hi hagi un canvi de marcatge perquè en Josep Maria Margall no faci la seva 4ª falta personal. Aquestes imatges ja són en directe. És Llorente que intenta fer una de les seves penetracions habituals, però Greg Stewart no l'ha deixat. I ha enviat la pilota fora. Beirán per McCoy. Torna per Beirán. Atenció. Beirán que fins ara porta 8 punts. McCoy. I l'àrbitre, el senyor Antonio Gallo, que diu que és personal de Greg Stewart a McCoy
quan aquest intentava llançar cistella. Ja canvien el Joventut. S'asseu Josep Maria Margall amb 3 personals. I entra en pista Andrés Jiménez. Torna a pista Andrés Jiménez, Josep Maria Margall amb 3 personals. El capità passa a ser Jordi Villacampa. Fent un repàs a les personals del Joventut. López Abril té una personal i Josep Maria Margall 3. Ha llançat el seu primer tir lliure a McCoy. I sembla no gaire encertat avui perquè tan sols ha fet 2 punts i està errat el primer llançament. Ara sí. Tindrà una altra opció Wayne McCoy. Jugador que ja va defensar els colors d'un altre equip de bàsquet de Madrid, en aquest cas d'Estudiantes. I pressionant el Caja Madrid, que perd d'un punt només. Ha llançat Greg Stewart, Russell al rebot i bàsquet de Russell. Resultat 25-22, 3 punts pel Joventut de Badalona, Del Corral i Llorente. McCoy. Un altre cop Llorente. Del Corral, que té posició de llançament. I bàsquet. Bàsquet a Del Corral. Es posa amb 8 punts al seu compte particular. 25-24, un punt d'avantatge només pel Joventut de Badalona. López Abril a Villacampa. No s'ha atrevit a llançar. Deixa per Jiménez en posició molt difícil. Recupera el rebot Villacampa. El ferro i el rebot per Llorente. Continua Llorente. Contracop de Caja Madrid. Ha entrat Hunger amb clara falta personal. Hunger no ha fet bàsquet i el senyor Hernández Cabrera, que era a prop de la jugada, ha assenyalat la personal del pivot canadenc. Hunger. Segona falta personal de Hunger i el Caja Madrid ha perdut l'oportunitat de col·locar-se per primer cop per davant amb el marcador. Hem vist ara la repetició d'aquesta personal amb atac de Hunger. Quan defensava Josep Maria Margall. Estem ja en directe. Jiménez, López Abril, Villacampa, López Abril, per Jiménez, bàsquet. 9 punts per Jiménez, ara sí és el màxim anotador del partit. Aquest home que fa un moment han vist vostès a les seves pantalles. José Luis Llorente. Aquest és Beirán per McCoy, davant d'ell a la seva esquena Stewart. I Beirán que llença, bàsquet. Està encertat Beirán en els seus darrers llançaments, 10 punts per Beirán. I sortint de la pressió de Caja Madrid, López Abril, que no pot però enviar en condicions per Villacampa, i la pilota que surt fora favorable a l'equip català. Serà Dave Russell per López Abril, Villacampa, López Abril, Russell que llença, la pilota al bàsquet. Feia estona que Russell no aconseguia un bàsquet. Ara Russell s'iguala amb Beirán. 10 punts porten els dos jugadors quan falten 5 minuts, 20 segons perquè acabi aquesta primera part i 29-26 a favor del Joventut. Senyor Hernández Cabrera atura ara el joc. Assenyala personal, atenció de Hunger. Nova personal de Hunger, és la tercera. Totes 3 han estat amb atac. I Tomàs González haurà de prendre alguna decisió per aquesta tercera personal d'un home clau a l'equip de Caja Madrid, com és el nord-americà Hunger, el canadenc Hunger. Ja va defensar la samarreta del OAR del Ferrol la passada temporada. Jordi Villacampa no s'atreveix a llançar, envia per Jiménez. Villacampa, Russell, al coll de l'ampolla. Russell, marcat per Llorente. Russell, penetració de Russell, la pilota acaba el bàsquet. I veiem que és el que assenyala el senyor Antonio Gallo, si es posen d'acord. Persona amb atac de Russell, diu el senyor Gallo. Veurem si val el bàsquet o no. Primera falta personal de Russell en atac. I veurem si val el bàsquet. Val el bàsquet de Russell. Veurem si els àrbitres es posen d'acord. No val el bàsquet de Russell. El senyor Hernández Cabrera i el senyor Gallo discutint. I no val el bàsquet de Russell i personal en atac del nord-americà del Joventut. És la primera personal de Russell, el públic protesta aquesta decisió i no val el bàsquet aconseguit per el dorsal número 9 del Club Joventut de Badalona.
Beiran, davant d'ell Villacampa. Beiran per McCoy. Resultat de 29-26. Ha perdut la pilota el Caja Madrid, contracop ràpid de Joventut. Russell que pot enviar per Jiménez. López Abril. Villacampa. Greg Stewart. Villacampa. Russell. López Abril. Atenció, 4 segons per llançar Cistella, 3 segons, ha de llançar Villacampa i bàsquet. Això se'n diu aprofitar els segons. Ha llançat Villacampa quan restaven 2 segons de possessió d'esfèrica. Bàsquet de Villacampa. El Caja Madrid ha passat a fer una zona ara. El seu entrenador, Tomás González, ha canviat el marcatge individual per una zona que de moment li està donant un bon resultat. El senyor Gallo torna a aturar el joc. El senyor Renes Cabrera s'apropa a la taula i assenyala personal de Russell. És la seva segona falta personal. Serà Alfonso del Corral qui disposi de 2 tirs lliures contra la Cistella del Joventut. El primer no entra. Torna a llançar Alfonso del Corral. Tindrà un tercer llançament. Ha transformat aquest que era el segon. Resultat 31-27 pel Joventut. El rebot per Jiménez. Un punt només, doncs, per Alfonso del Corral. 9 punts al seu compte particular. Pilota llarga per Russell, que no hi ha arribat. Aquesta assistència de Miguel López Abril. Es manté el 31-27, 4 punts d'avantatge pel Joventut, quan falten 3 minuts i 32 segons perquè acabi la primera part d'aquests partits, que TV3 Televisió Catalunya transmet des del pavelló del Club Joventut de Badalona. Joventut Massana, Caja Madrid, partit corresponent a la 9ª jornada de la sèrie A1. Aquest és McCoy. Del Corral llançant. Bàsquet de Del Corral. 11 punts per Del Corral, ara es converteix en el màxim notador del partit, 31-29, 2 punts d'avantatge només per Joventut. El marcador molt apretat. I atenció, hi haurà camp endarrere. Creiem que era camp endarrere de Miguel López Abril. La pilota, però, sembla que havia tocat la mà de Llorente. I ara el senyor Hernández Cabrera assenyala personal de McCoy. És la tercera de McCoy. I els dos nord-americans, els dos estrangers del Caja Madrid, es situen amb 3 personals. McCoy, 3 personals. I Richard Hunger, també 3 personals. Hi haurà canvi a Caja Madrid perquè veiem a Fermosell disposat a sortir al terreny de joc. Sí, el Caja Madrid ha fet ja les 8 faltes personals. Ara tots seran 2 llançaments a la cistella de l'equip madrileny. Russell, aquest és Villacampa. Penetració Villacampa amb dificultats. Atenció, el rebot per Russell. A la mitja volta, bàsquet de Russell. Aprofitant molt bé aquesta pilota, Russell aconsegueix el punt 33 pel Joventut. 4 punts d'avantatge quan llença McCoy. La pilota al ferro, el rebot per Villacampa, que li havia guanyat la posició a Hunger. Russell, que ha fet passes. Hi haurà canvi al Caja Madrid. S'asseu a la banqueta amb McCoy amb 4 punts i 3 personals. I surt a la pista José Manuel Fermosell, jugador de 27 anys, que la temporada passada era a l'equip desaparegut ja d'Immo Banco. Del Corral. Llorente i Beiran. Llença Beiran. La pilota al ferro, el rebot per Russell, que ha guanyat en alçar la Fermosell. López Abril. Villacampa. Greg Stewart, Villacampa. Atenció, llançament de Villacampa, la pilota al ferro. El rebot per Russell, a la mitja volta per 2 cops, no hi han arribat. Beiran. No ha pogut salvar Beiran la pilota que sortia fora. I correspon la possessió de l'esfèrica, per tant, al Joventut, quan hi ha temps mort demanat per Tomás González. Tomás González feia uns segons que havia demanat aquest temps mort. Falta 1 minut 34 segons perquè acabi aquesta primera part. 33-29 el resultat. Recordem que el Joventut de Badalona ha anat sempre per davant, encara que la seva avantatge ha estat molt curta. Els 9 punts del minut 5, 15-6.
ha estat la diferència més gran del Caja Madrid, ha arribat a col·locar-se a tan sols un punt de diferència, però el Joventut mantén bé la distància, encara que hi ha el problema de que en Villacampa no anul·la bé en Beiran, i el Beiran és un home que ha transformat 5 llançaments seguits, encara que ha fallat aquesta última oportunitat. Ha acabat ja el temps mort, 1 minut 34 perquè acabi aquesta primera part, 4 punts d'avantatge per al Joventut de Badalona. És López Abril per Dave Russell. Villacampa. Dave Russell. López Abril. Llença cistella. La pilota al ferro, el rebot ha saltat molt, intentava arribar al rebot, Russell no hi ha arribat, contracop ràpid del Caja Madrid, Llorente davant d'ell, López Abril i bàsquet de Beiran. 12 punts de Beiran, màxim anotador del partit. Empatat però amb Dave Russell, que també en porta 12, que és qui té la pilota ara. Entrem ja en el darrer minut de la primera part, 33-31, guanya el Joventut de 2 punts. Ha llançat Jiménez, la pilota al tauler. El rebot, però, que tenia pràcticament controlat Beiran, se li ha anat per la ratlla de fons. Pilota, per tant, favorable al Joventut quan manquen 47 segons. Falten 47 segons perquè acabi la primera part d'aquest partit. Villacampa. Jiménez. Un resultat molt apretat. Jiménez no s'ho pensa 2 cops, llença la pilota al ferro. El rebot per Stewart, que no hi ha arribat. I Llorente. Controla Llorente. ...24 segons perquè acabi la primera part. Intentant esgotar el temps. Penetració de Del Corral i bàsquet de Del Corral. Bona penetració de Del Corral, que es situa amb 13 punts al seu compte particular. Atenció, 10 segons perquè acabi la primera part, quan intentava Villacampa fer aquest bàsquet i provoca la personal de Fermosell. És la primera personal de Fermosell. Recordem que per primer cop el Caja Madrid ha empatat el partit 33-33 quan queden 8 segons de joc. És la primera oportunitat que el Caja Madrid ha assolit l'empat al marcador. Villacampa, primer llançament, desfà l'empat, 34-33. Caja Madrid es quedarà potser amb les ganes de capgirar el marcador. 34-33, som a 8 segons de la fi de la primera part. Tornarà a llançar Jordi Villacampa. Segon llançament de Villacampa, clara i neta. La cistella. 7 segons perquè acabi la primera part. Bona assistència del Corral per Llorente i extraordinari el tap de Jordi Villacampa impedint el bàsquet de Llorente. Potser el més maco que hem vist de moment aquesta tarda aquí al pavelló del Joventut. Observem com Villacampa ha aconseguit evitar aquest bàsquet de Llorente, que llença ara i quan finalitza la primera part del partit. Finalitza la primera part del partit amb resultat de Joventut 35, Caja Madrid 33. Joventut 35, Caja Madrid 33. 35-33, el partit doncs a punt d'iniciar-se la segona part. I el salt entre Jiménez i el canadenc Hunger, el senyor Antonio Gallo. Pilota en l'aire. I un altre cop, en aquest cas el salt ha estat incorrecte per part de Joventut. Possessió d'esfèrica per Caja Madrid, 35, Joventut 33, Caja Madrid. Llorente, el Caja Madrid jugant amb Llorente, amb Del Corral, Hunger, Fermosell i Beiran. El Joventut, López Abril, Jiménez, Russell, Stewart i Villacampa. Del Corral. La pilota per Llorente. Del Corral. Atenció, penetració del Corral. I bàsquet. Bàsquet del Corral, empat en el marcador. És la segona oportunitat que el Caja Madrid empata el partit. Recordem que va ser 33-33 a la primera part. De moment, però, encara no ha estat per davant en el marcador. És a dir, que no ha capgirat el marcador, donat que Joventut sempre ha portat avantatge encara que fos d'un punt. En aquest cas, empat. López Abril. I defensant amb son ara el Caja Madrid. Villacampa. 3 segons per llançar. I bàsquet de Jiménez. Llorente pujant la pilota. Jiménez, màxim anotador del Joventut. No, el segon màxim anotador. El màxim anotador és Russell amb 12. Jiménez, 11 punts. Hunger, davant d'ell Jiménez. Beiran.
supera Villacampa i bàsquet. Bàsquet de Beirán. Nosaltres pensem que Aitor García Reneses hauria de canviar aquest marcatge perquè Beirán està imparable i Villacampa no està massa efectiu avui en defensa. Ara Villacampa rata el llançament a Cistella. El Caja Madrid té oportunitat ara sí de posar-se per davant en el marcador. José Luis Llorente, Beirán, Llorente, Hunger i personal de Jiménez. És la primera falta personal de Jiménez. Primera falta personal també d'aquesta segona part. Veiem repetida l'acció de Jiménez, impedint el bàsquet del Canadian Hunger. Ha servit davant del Caja Madrid. Llorente, Beirán, mitja distància i bàsquet. Està imparable Beirán, 16 punts porta Beirán i avantatge de Caja Madrid de 2 punts, 37-39 per primer cop al partit. Villacampa una altra vegada. López Abril, Jiménez, Villacampa, López Abril, Jiménez, López Abril tot sol. I atenció, personal de Hunger, és la quarta. Atenció perquè les personals poden perjudicar d'allò més el Caja Madrid. Hunger ha de ser substituït, però entra McCoy, que té 3 personals. Hunger es retira de la pista i McCoy que entra. McCoy que ha fet 4 punts, Hunger també n'ha fet 4. Entre els dos nord-americans només 8 punts. Entre els dos estrangers. Jiménez, molt bé per Villacampa. I 3 segons a la zona. Ara sortirà a la pista Josep Maria Margall. Mentre es manté l'avantatge de 2 punts del Caja Madrid, 37-39. Beirán, McCoy, d'esquena al tauler. Llorente, està fent un bon partit Llorente. Llorente per McCoy, que supera molt bé Stewart, però no pot amb l'entrada de López Abril, que fa personal, i canvien el Joventut. És la segona personal de López Abril. S'asseu Jordi Villacampa i entra Josep Maria Margall. Va començar molt bé, 3 llançaments i 3 bàsquets, i després res més. I a veure si Josep Maria Margall podrà marcar bé a Beirán, que és fins ara el millor jugador del Caja Madrid, junt amb Llorente. 37-39, com veuen en el marcador, mentre que s'han produït passes del Corral, possessió esfèrica, per tant, per Joventut de Badalona. Aquest és Stewart, juga per Russell, Margall, López Abril, molt bé per Stewart, i mata un bàsquet. Quatre punts porta aquest home que hem vist fa un moment a les seves pantalles. I juga McCoy. Empat a 39 en el marcador. 16 minuts 34 segons perquè acabi el partit. I aquest és Fermosell. Llorente, penetració del base del Caja Madrid i bàsquet. Són els 2 primers punts de Llorente, encara que està fent un gran partit. Margall per Jiménez. A Russell. Russell lluitant amb McCoy. Personal, atenció de McCoy. Encara que aixeca el braç Fermosell. La personal és pel número 8, el senyor Hernández Cabrera. Creiem que s'ha equivocat. I en tot cas ha de ser el 9, que seria Fermosell. Si el 8 no hi és a la pista. El 8 és Felipe García, que és un júnior que s'ha assegut a la banqueta i s'ha mirat el seu entrenador Tomàs González com dient quina personal m'assenyala. Personal des de Fermosell i 2 tirs lliures per Dave Russell. Era la segona personal de Fermosell i ha transformat el primer intent Dave Russell en resultat 40-41. Pot empatar el partit ara, 41-41, després de la transformació de Russell. El Joventut haurà d'apretar més el ritme si no vol veure sorpresa en els darrers minuts del partit. Ara el Joventut ha passat a fer una zona. Va llançar Llorente i la pilota ha entrat. Ha llançat Llorente, els 2 darrers llançaments de Llorente han estat 4 punts pel base de l'equip de Caja Madrid. Llorente pressionant a López Abril. Margall, López Abril. Jiménez deixa per López Abril.
Defensa individual ara de l'equip del Caja Madrid. Margall per Jiménez, que provoca personal de Fermosell, que és la tercera. Tercera personal de Fermosell. 3 té Wayne McCoy i 4 Hunger, que és assegut al banc de Tomàs González, entrenador de l'equip castellà. Equip que porta el pantaló blanc, samarreta també verda. Atenció, penetració de Miguelito López Abril, i la deixada López Abril es transforma en 2 punts més pel Joventut, 43-43. Primera cistella del López Abril. Beirán s'aixeca. El ferro, el rebot per McCoy, per 2 cops, cop de palmell de McCoy, i el rebot per Stewart, que ha regalat la pilota a McCoy. Bàsquet de McCoy. Atenció, el senyor Gallo anul·la la jugada de McCoy, sembla. Personal de Russell. Personal de Russell. Empat a 43. I no val el bàsquet aconseguit per McCoy. Beirán. Llorente. El senyor Antonio Gallo atura el joc perquè ha aterrat damunt del parquet un avió fet de paper que el senyor Antonio Gallo aparca al costat de la pista. Juga Llorente per Del Corral. Llorente, 43-43, empat en el marcador. Alfonso Del Corral per Beirán. Del Corral s'aixeca i bàsquet. 17 punts del Corral, ara és el màxim anotador del partit. I jugant López Abril per Margall. Jiménez ha perdut Stewart, ha recuperat McCoy. Llorente guanya Caja Madrid de 2 punts, 43-45. Caja Madrid dominant la situació. Fermosell. Beirán tot sol. McCoy, coll de l'ampolla. Llorente, bàsquet. Els 3 darrers llançaments de Llorente han estat 6 punts per l'equip de Caja Madrid. I avantatge ara de 4 punts de l'equip castellà. Quan hi ha penetració de Jiménez. No ha entrat el bàsquet de Jiménez. I temps mort que demana Aitor García Reneses. Resultat 43-47, 4 punts d'avantatge per l'equip castellà. La zona que ha fet el Joventut de Badalona no li està donant resultat i els dos alers de l'equip del Caja Madrid, tant del Corral com Beirán, estan marcant quasi a tots els seus llançaments. Recordem que del Corral té 17 punts i Beirán 16. I avui, per part de la penya, els seus homes en el tir a la mitja distància estan fallant pràcticament tots. En Margall no està fi, encara que ha sortit ara, en Villacampa tampoc, que torna a la pista en aquests moments en Villacampa, i en López Abril tan sols ha aconseguit una cistella. Ara el Joventut de Badalona jugarà amb en López Abril, amb Josep Maria Margall, amb Villacampa, en Stewart i en Jiménez. Guanya Caja Madrid 43-47. I aquest home, Llorente, una de les claus de la victòria parcial de l'equip castellà avui aquí a Badalona. Llorente per Del Corral. Bàsquet de Del Corral. 19 punts porta Del Corral. Perd la pilota el Joventut. Trata amb una fase de desencerts l'equip de la penya. I Caja Madrid, que augmenta el seu avantatge a 6 punts, 43-49, a 13 minuts i 11 segons de la fi del partit. McCoy, a punt de perdre la pilota. Llorente, defensant amb zona el Joventut. Del Corral. Beirán. 5 segons per llançar cistella, 4. Llença Llorente. El rebot per Fermosell. El rebot per McCoy i bàsquet de McCoy. Alegria al banc. L'alegria a la banqueta del Caja Madrid, que augmenta el seu avantatge, 43-51, 8 punts d'avantatge per l'equip madrileny. Quan es comencen a sentir crits de penya-penya en el pavelló del Joventut. Entrada de Jiménez, la pilota no li entra. I veurem aquí assenyala el senyor Gallo la personal. A Del Corral.
És la segona personal del Corral. Segona falta personal de Del Corral. Veiem repetida la jugada de Jiménez. I la penetració de Jiménez, que no s'ha transformat en bàsquet, té opció a 2 tirs lliures. El primer entra. 44-51. L'altre tir lliure per Andrés Jiménez. Equip de Caja Madrid que està superant el Joventut en aquesta segona part. I 2 punts més per Jiménez. Un punt més per Jiménez en aquest cas. 45-51. 6 punts d'avantatge per l'equip de Caja Madrid. Del Corral. Llorente. Beirán. Recordem que Joventut encara no ha perdut aquesta temporada cap partit a casa. Atenció, Del Corral tot sol, bàsquet. Del Corral en bona posició de tir. Roba la pilota Del Corral ara. Penetració del Corral i bàsquet. Li està sortint tot a Del Corral. Del Corral porta 11 cistelles consecutives. 23 punts Alfonso Del Corral. Ara personal de Del Corral. Jugador que recordem aquesta temporada s'incorporà al Caja Madrid un cop iniciat la temporada. Resultat de 10 punts d'avantatge a l'equip castellà, 45 Joventut, 55 Caja Madrid. Queden encara 11 minuts i 35 segons perquè acabi el partit. Juga Jordi Villacampa. López Abril. Jiménez a la mitja volta i bàsquet. Es converteix Jiménez en el màxim encistellador del Joventut. 47-55. McCoy, el coll de l'ampolla, obrint per Del Corral. Penetració del Corral per McCoy. Aguanta bé l'entrada Jiménez i provoca la personal del dorsal 4 del Joventut. És la tercera personal de Jiménez. I ara canvia la penya entre Greg Stewart, asseu Jiménez. Ens deia Ito García Reneses al descans del partit que Jiménez realment es ressentia de la grip que ha patit al llarg d'aquesta setmana i que l'ha impedit d'entrenar. Ara hi ha personal de McCoy. El senyor Antonio Gallo ha assenyalat personal de McCoy. I atenció perquè és la quarta. Els dos estrangers de l'equip de Caja Madrid amb 4 personals. I el resultat 47 per al Joventut, 55 pel Caja Madrid. Margall. Bàsquet a Margall. Josep Maria Margall, que porta 8 punts ara. La pilota per McCoy, que ha aguantat l'entrada de Russell. Penetració del Corral, tap de Russell. Margall. Villacampa. López Abril. Margall. La pilota al ferro. El rebot per McCoy i el senyor Gallo, que diu que és personal de Russell. És la quarta de Russell. És la quarta personal de Russell. Vam repetida la personal del número 9 del Joventut. Quan intentava recollir el rebot McCoy, Russell li fa personal intentant agafar la pilota pel darrere. 49-55. És la tercera personal de Russell després de les protestes que s'han fet des de la banqueta. Un home sempre tan tranquil com ha dit Ito García Reneses ha perdut els nervis, està parlant amb els components de la taula i ara se'n va no massa convençut. Juga Llorente. McCoy. Ha aguantat bé l'entrada de Stewart i bàsquet de McCoy. Amb 4 personals està jugant millor que quan en tenia 2 o 3. López Abril. Veiem aquí repetida el bàsquet de McCoy. En directe ja. López Abril. Stewart. Villacampa. Bàsquet de Villacampa. Veurem si val el bàsquet de Villacampa. No val el bàsquet de Villacampa i hi ha personal de Margall. Atenció perquè és la quarta falta personal de Josep Maria Margall.
Veurem repetit l'acció de Margall. El senyor Hernández Cabrera, com veuen vostès, no dubta un instant en assenyalar la personal de Margall, que és la quarta. Resultat 49-57, quan hi ha llançament de Beirán, bàsquet. Li està entrant tot a Beirán i a Del Corral, els dos ales, aquest que tenen vostès en imatge, i Del Corral. De moment estan sentenciant el partit. Russell, López Abril, 49-59, 10 punts d'avantatge per Caja Madrid. Villacampa, bàsquet. Bàsquet de Jordi Villacampa. Porta 8 punts. Del Corral. Llorente. 51-59, guanya Caja Madrid. Falten 8 minuts, 50 segons per acabi el partit. I 7 segons de possessió esfèrica de l'equip castellà, que la perd. Russell, a punt de perdre la pilota. Recupera per Villacampa. Atenció, posició de tir correcta. La pilota al ferro, hi ha personal de Fermosell. O de Russell. Personal amb atac de Russell. Veiem repetida l'acció de Russell. Si es pot apreciar, realment és dubtosa aquesta personal assenyalada del número 9 del Joventut, que és la quarta. La possessió de l'esfèrica, per tant, pel Joventut, que arriba ja a les 8 personals. Per equip amb 4 faltes personals. 51 Joventut, 59 Caja Madrid, quan perd la pilota del Corral. I no se n'entén Josep Maria Margall i Villacampa. El fora, però, correspon servir-lo el Joventut. Margall per Stewart. Bàsquet de Stewart i personal de Fermosell o del Corral. És la quinta falta personal de Fermosell. Serà, doncs, el primer jugador... No, és la quarta. Teníem apuntat la quinta. La quarta falta personal de Fermosell. Fermosell, McCoy i Hunger tenen 4 faltes personals. Els 2 punts aconseguits per Stewart són bons i tindrà opció aquest tercer tir lliure, que transforma. Resultat actual 54-59, 5 punts. I pressiona Villacampa a Llorente. Llorente i Villacampa. Avantatge ara de Caja Madrid de 5 punts, 54-59. Llorente per Fermosell, que té 4 personals. McCoy, que perd la pilota. I el senyor Hernández Cabrera assenyala personal de Greg Stewart. Personal de Greg Stewart, és la tercera personal del nord-americà del Joventut de Badalona. Servirà 2 tirs lliures contra el bàsquet del Joventut. Wayne McCoy. Primer tir lliure i bàsquet. 54-60. 8 minuts i 3 segons perquè acabi el partit. Tornarà a llançar McCoy. La pilota al ferro i no entra. Un punt, per tant, només per McCoy. Contracop ja del Joventut. Ha llançat Margall, la pilota al ferro, el rebot amb un principi per Stewart. Ha salvat Del Corral per Beirán. I Beirán, que obre per Del Corral. Aquest a Llorente. Llorente i Villacampa. Personal de Villacampa. És la primera falta personal de Jordi Villacampa. I José Luis Llorente podrà llançar tirs lliures perquè el Joventut ha arribat ja, com dèiem, a les 8 personals. Resultat 54-60, 54-61 ara. I José Luis Llorente, que té opció, doncs, en un altre tir lliure. Ha entrat la pilota després de tocar el ferro i el tauler. 54-62, 8 punts d'avantatge per al Caja Madrid. López Abril. Stewart i Villacampa al ferro.
I Llorente al rebot. Ho està fent tot Llorente. Davant d'ell Villacampa. Continua Llorente. Aquest és McCoy. Llorente i Beiran. Marcat per López Abril. López Abril s'emporta la pilota. Llarg per Villacampa. Atenció, tot sol sota el tauler i bàsquet. Sembla que s'ha fet mal Beiran. Sí, i hem comprovat ara com Villacampa és l'home que marca amb en Llorente. López Abril no ha pogut fer res amb el base del Caja Madrid i Aitor García Reneses ha ordenat aquest canvi tàctic, canvi que pot donar bon resultat perquè Villacampa, malgrat que no sigui un base nat, és un jugador que sap jugar en qualsevol posició. Hem vist repetida l'acció de Villacampa, mentre que hi ha pressing ara del Joventut. Ha servit ja de fons l'equip de Caja Madrid. Juga Beiran per Del Corral, atenció. Davant d'ell Josep Maria Margall. Llorente. Li ha barrat el pas Villacampa. Cap a la cistella del Joventut. Llorente. Beiran s'aixeca. El ferro, el rebot per finalment Stewart. Un altre cop la mateixa jugada. López Abril per Villacampa i bàsquet. Ha repetit la jugada del Joventut i López Abril molt encertat amb dos passades llarguíssimes per Villacampa. Posa el marcador a 4 punts només, 58-62. Tomàs González, entrenador del Caja Madrid, ha demanat a la taula que vol temps mort per evitar que el Joventut de Badalona s'apropi més al marcador. McCoy. Queden 5 minuts 48 segons. Llença la pilota al ferro. El rebot ara per Russell, que recordem té 4 personals. Margall. Bàsquet. I temps mort demanat per Tomàs González. Quart en el marcador. El Joventut s'apropa ja al Caja Madrid a 2 punts. Joventut 60, Caja Madrid 62, quan hem vist repetit el darrer bàsquet aconseguit per Josep Maria Margall. La clau d'aquesta recuperació de la penya ha estat, sens dubte, amb el canvi tàctic que ha fet Aitor García Reneses. Llorente guanyava sempre la partida amb el López Abril, l'ha marcat Villacampa i Villacampa està controlant bé el base del Caja Madrid. A més, Villacampa també ha trobat la seva posició en el tir des de la mitja distància i en aquests moments el Joventut es troba tan sols un punt i amb 5 minuts 28 segons per davant poden passar encara moltes coses. Joventut 60, Caja Madrid 62 i el Joventut que farà pressing. Del Corral a José Luis Llorente. Davant d'ell Villacampa. Continua Llorente. Envia per Hunger, que ha sortit a la pista ara. Recordem que té 4 personals, també McCoy, també Fermosell. I ara hi ha personal de Villacampa. Personal de Villacampa a McCoy. És la segona falta personal de Jordi Villacampa. Tindrà opció a tirs lliures al Caja Madrid, en concret Wayne McCoy. El Caja Madrid encara no ha arribat a les 8 personals i el Joventut ja fa estona. McCoy, primer tir lliure. El ferro. Continua, per tant, a l'avantatge només de 2 punts de Caja Madrid, que ha arribat a tenir 10 punts d'avantatge en aquesta segona part. Torna a llançar Wayne McCoy. I tampoc el rebot per Beiran. Llorente, ordenant el seu equip per McCoy. Llorente i Villacampa. Llorente per Del Corral. Ha defensat bé Stewart i el senyor Hernández Cabrera. Veurem què és el que assenyala. Personal de Jiménez. Personal d'Andrés Jiménez. És la quarta personal de Jiménez. I un altre cop Russell sortirà a la pista. Són tirs lliures per Alfonso Del Corral, transforma el primer. 24 punts porta Del Corral. De nou la pilota per Del Corral.
I ara ha fallat. Té, però, opció un altre tir lliure. Resultat actual, Joventut 60, Caja Madrid 63. 4 minuts 51 segons perquè acabi el partit. Torna a llançar Del Corral i ara s'hi transforma. Del Corral, per tant, 24 punts, màxim encistellador fins ara del partit. Quan juga Villacampa. La pilota per López Abril. Jiménez i Hunger. Villacampa i Del Corral. Margall i Beirán. La pilota al ferro, el rebot per McCoy. Que treu per Del Corral. Del Corral Llorente, Llorente Del Corral. 60-64. 4 punts per al l'equip castellà. Beirán, tot sol. No s'ha atrevit a llançar. Obre per Del Corral. I finalment deixa Llorente. Beirán i Llorente. Beirán. Del Corral està en posició de tir, demanant la pilota. Està un segon per acabar la possessió d'esfèrica en el moment en què el senyor Antonio Gallo assenyala personal de Jiménez. Personal de Jiménez quan li restaven al Caja Madrid un segon per llançar cistella. És la cinquena de Jiménez. La cinquena falta personal. Els jugadors del Joventut i Aito reclamaven que la falta personal havia estat després de que passessin ja el temps reglamentari per tirar els jugadors, però la taula ha dit que no. Jiménez ha abandonat la pista quan queden 4 minuts perquè acabi el partit. És, per tant, el primer jugador del partit que és eliminat per 5 personals, Andrés Jiménez. 60-64, quan llença Llorente fa el 60-65. Diguem que Jiménez ha aconseguit 15 punts. Segon llançament per Llorente, que també transforma. 10 punts per José Luis Llorente. Villacampa. Josep Maria Margall. Villacampa. López Abril i Dave Russell. Guanya Caja Madrid de 6 punts. Algú haurà de tirar. Villacampa continuava la jugada i el personal de Llorente. És la seva primera falta personal. Sembla mentida, però Josep Lluís Llorente només ha fet una falta personal. Quan demana temps mort, Aito García Reneses. Les coses estan molt malament pel Joventut de Badalona, no per la diferència amb el marcador, perquè 6 punts es poden remuntar bé en 3 minuts 37 segons que queden per la fi del partit, però el problema està en que el Joventut no juga bé, no troba sobretot la seva posició de tir, i homes com en Josep Maria Margall avui estan fallant molt. En Josep Maria Margall, que porta un percentatge d'un 41%, i hi ha altres jugadors com Villacampa, que és el més afortunat, porta un 50%, i per aquesta raó el Joventut avui pràcticament té el partit molt difícil, realment molt difícil, sobretot perquè el Caja Madrid té a la direcció d'un home, Llorente, realment extraordinari, i també perquè tant Beirán com Del Corral estan superant una i altra vegada la defensa del Joventut. Margall. Russell intenta la penetració i hi ha personal de Llorente. És la segona de Llorente. Seran tirs lliures. Veiem aquí repetida la clara personal de Llorente, com ficava la mà quan intentava penetrar Russell. I seran 2 tirs lliures per Dave Russell. El primer transforma. Resultat 61-65, 3 minuts 31 segons perquè acabi el partit. És temps suficient per capgirar el resultat. Torna a fer bàsquet Russell. 62-66, 4 punts, quan fa pressing el Joventut. Beirán per Llorente. Surt bé Llorente del pressing. Penetració de Llorente i bàsquet. Aplaudiments del públic de Badalona pel bàsquet aconseguit per Llorente, que ha superat molt bé, ha sortit molt bé del pressing. I amb aquesta safata veiem repetida l'acció de Llorente, i mentre veiem repetida l'acció, Villacampa ha aconseguit 2 punts pel Joventut. Altre cop Llorente, que pot ser l'home clau perquè Caja Madrid aguanti aquest resultat, que ara favorable de 4 punts.
Públic demanava ara personal de Llorente Villacampa. Juga Beirán. Llença Beirán, bàsquet. Bàsquet de Beirán. 20 punts porta Beirán. 64-70, 2 minuts 43 segons perquè acabi el partit. Josep Maria Margall. A Russell. Marcat per McCoy. Juga Russell. La pilota al ferro, el rebot per Margall. Bàsquet. Ha estat Villacampa, perdó. Bàsquet de Villacampa. Quan juga Del Corral. Personal clara de López Abril, tot i que hi ha protestes del públic. Es ficava Del Corral tot sol sota el cèrcol de l'equip del Joventut. I seran tirs lliures per Del Corral. Resultat 66-70. Guanya Caja Madrid de 4 punts. I el senyor Hernández Cabrera demana la presència del responsable de jugar a la pista. La darrera jugada ha fet que es mullés el parquet. El xicot encarregat de jugar a la pista ja es retira del terreny de joc. I Del Corral, màxim anotador del partit amb 24 punts, podrà llançar els 2 tirs lliures als que té dret. Primer llançament. Bàsquet. 66-71. 2 minuts 24 segons perquè acabi el partit. Torna a llançar Del Corral. La pilota ha quedat curta ara. I si ara fa bàsquet Del Corral seran 26 punts. 26 punts per Del Corral i 72 per Caja Madrid. 66-72. 2 minuts i 9 segons. Russell lluitant sota el tauler i bàsquet. 68-72, 4 punts per Caja Madrid. El pressing del Joventut. I atenció, perd la possessió de l'esfèrica el Caja Madrid. Passes de Beirán, diu el senyor Hernández Cabrera. 68-72, 2 minuts 4 segons perquè acabi el partit. Veiem repetida l'acció de Beirán. I en directe ja. La pilota per Margall, que té posició de tir. El ferro. El rebot per Del Corral, que protegeix bé l'esfèrica. Llorente. Del Corral. Ha fet una gran segona part. Llorente, 1 minut 45 segons perquè acabi el partit. Guanya Caja Madrid a 2 punts. McCoy i personal de Josep Maria Margall. I veiem que Tomàs González farà un canvi del tot comprensible. Naturalment, posarà en joc a 2 bases, els germans Llorente. En aquests darrers minuts s'ha d'aguantar la pilota perquè el Caja Madrid té 4 punts d'avantatge i el que ha de fer és aguantar la pilota. També Aito García Reneses juga el tot per al tot i està a punt de fer un canvi. Un canvi donarà entrada a un dels jugadors joves, l'Oliver. Mentre que Josep Maria Margall, amb 5 personals, ha estat el segon jugador eliminat per aquesta circumstància. Recordem que abans ho havia estat Andrés Jiménez. 68-72, emocionants, 1 minut i 40 segons els que resten per jugar aquí a Badalona. I Alfonso Del Corral, amb 2 tirs lliures. Ara un només perquè ha transformat el primer. 68-73. Segon llançament per Del Corral. La pilota que no entra, el rebot per Stewart. Resultat de 68-73. 5 punts per al Caja Madrid. 1 minut 34 segons perquè acabi. Ha entrat Russell. I personal amb atac de Russell. És la 5a de Russell. Veiem repetida l'acció de Russell. Personal de Russell. Tercer jugador eliminat per les 5 faltes personals. Hi haurà un altre canvi, lògicament, al Joventut de Badalona. Sortirà Soler, un altre dels joves jugadors. No surt Soler, surt Jofresa, un jove base. I Aito García Reneses pràcticament ja no pot fer res més
perquè ha perdut els seus millors homes per les faltes personals. S'ha complicat el partit pel Joventut, 1 minut 32 segons perquè acabi el maig, 68-73. Llorente, sens dubte, el millor home a la segona part del partit. Continua Llorente, marcat pel jove Rafael Jofresa. Llorente per Toño Llorente, el seu germà. Ha fet passes Toño Llorente. Passes de Toño Llorente i recupera la possessió de l'esfèrica el Joventut. 1 minut 13 segons perquè acabi. Guanya el Caja Madrid, 68-73, a 5 punts. López Abril, Villacampa, haurà de llançar. Queda curt. El rebot per Caja Madrid. Toño Llorente. Entrem ja en el darrer minut del partit, quan hi ha personal de Villacampa. És la segona de Villacampa, la tercera, perdó, de Villacampa. I Tomàs González donant instruccions als seus jugadors que guanyen de 5 punts quan resten 58 segons perquè acabi el partit. 68-73. Ha llançat el primer tir lliure José Luis Llorente, ha transformat 13 punts. Tornarà a llançar Llorente, que transforma també 14 punts per Llorente, 68-75, 7 punts d'avantatge, 55 segons per acabar el partit. López Abril, penetració, intent d'assistència per Stewart, i això està dati beneït. Llorente canvia per Del Corral, que podrà rematar la seva feina, no ha estat així. 35 segons per acabar el partit. És Oliver que llença i bàsquet. I temps mort que demana l'entrenador del Caja Madrid perquè vol evitar qualsevol sorpresa amb aquests 30 segons finals del partit. 30 segons perquè acabi el partit. Joventut 70, Caja Madrid 75. Joventut 70, Caja Madrid 75. 30 segons perquè finalitzi el partit. Veiem els jugadors del Joventut. Recordem que 3 jugadors han estat eliminats per faltes personals. Jiménez, Margall i Russell. I Aito García Reneses donant instruccions als seus homes per mirar d'aconseguir el que podríem considerar que és un miracle, però no impossible en el bàsquet. 70-75, 30 segons perquè acabi el partit. I pressing del Joventut. Del Corral per Llorente, que surt bé del pressing pel seu germà Toño Llorente. Per Del Corral, 23-22 segons perquè acabi el partit. Toño Llorente ara, José Luis Llorente, Del Corral, 15 segons perquè acabi el partit. I personal de López Abril. Personal del base del Joventut, López Abril, que és la quarta. I tindrà opció a 2 tirs lliures Alfonso Del Corral. 13 segons perquè finalitzi aquest partit. Que el Caja Madrid ha capgirat en el segon temps. Ha llançat Del Corral el primer tir lliure i transforma. 28 punts Alfonso Del Corral. I s'hi transforma ara 29. 29 punts, 13 segons per acabar el partit. Guanya el Caja Madrid de 7 punts. López Abril a mitja distància, la pilota al ferro. El rebot per Caja Madrid, 5 segons, 4 segons, el partit s'ha acabat. Atenció, Llorente encara podrà fer un bàsquet. Bàsquet de Llorente que val, finalitza el partit. Victòria de Caja Madrid 70-79. I José Luis Llorente, que ha estat un dels botxins del Futbol Club Barcelona aquest segon temps. El nostre company Jaume Rius és damunt de la pista. Creiem que pot parlar amb José Luis Llorente. José Luis Llorente ha sido el gran triunfador del partido de hoy. José Luis, hoy has demostrado que el Real Madrid se equivocó al no confiar contigo esta temporada. Bueno, yo estoy intentando jugar la misma temporada igual. Por mí no me acuerdo para nada del Madrid por rencor ni nada de eso, sino estoy intentando hacer lo mejor posible. Y bueno, hoy me ha salido un buen partido. Es bonito que el público de Badalona os despida ahora con una gran ovación. Esto de verdad te pone los pelos de punta, que ir a un campo contrario y que estar sintiendo cómo te aplaude el público del equipo contrario es lo más bonito que puede pasar en un deporte. Y has ganado siempre la partida a López Abril. López Abril no ha podido contigo. Bueno, no sé, eso
tienen que decirlo los críticos. Yo lo único que digo es que López Abril es un buen jugador y hoy ha movido muy bien el equipo. Lo que pasa es que no han tenido mucha suerte el Juventud. Y bueno, pues nada más. Y la próxima temporada al Barcelona, porque prácticamente Serra ya te tiene apalabrado. No, vamos, antes hemos estado hablando de eso y te he dicho que yo con Serra no he hablado absolutamente nada. Aparte del día que jugamos allí en Alcalá, que estuvimos charlando cosas de baloncesto, pero no hay un contacto con el Barcelona. Tú has estado a punto de fichar por algún equipo catalán, concretamente por el Juventud, hace 2 temporadas. Ahora puedes ir al Barcelona porque existen estos contactos, aunque tú ahora lógicamente lo desmientas, y porque Seara quiere volver al Valladolid porque no juega en el Barcelona. Bueno, eso no lo sé. Yo lo único que digo es que el Barcelona es un gran equipo y a que cualquier jugador de España aspira a jugar en el Barcelona o en el Real Madrid, que son hoy por hoy los mejores. Y bueno, pues si el Barcelona se interesa por mí, pues para mí es un orgullo, porque eso significa que soy un buen jugador. Felicidades, Llorente, porque has demostrado ser un buen jugador, un gran jugador. Muchas gracias. Veiem aquí repetida la darrera cistella, el darrer bàsquet de José Luis Llorente. Això sí que és rematar una feina ben feta. Llorente en el segon temps ha aconseguit 16 punts i en definitiva doncs victòria de Caja Madrid front de Joventut, resultat final Joventut 70, Caja Madrid 79. Des del pavelló del Club Joventut de Badalona, gràcies per la seva atenció i molt bona tarda.